Doncs el canvi climàtic pot afectar pràcticament a la major part de riscos. En realitat afectarà el que diem riscos hidrometeorològics, que serien els vinculats amb l'oceà, amb l'atmosfera, amb la hidrosfera, però també un augment de temperatura, per exemple, pot afectar el que serien els riscos biològics, com la propagació de malalties, o els riscos més de tipus geològics, com podria ser les esllavissades, per exemple, els sallaus. De totes formes, en aquest moment el que es creu és que el problema que de moment ja està més destacat serien els vinculats amb l'aigua, que seria una major torrencialitat de les pluges en el Mediterrani i un major nombre d'inundacions versus el que diríem també un major nombre de períodes de sequera. Aquests són els que de moment semblen més clars. Però podria afectar també els ciclons, els tornados, les tempestes. Encara no tenim prou proves sobre aquesta temàtica i realment el que s'està avançant molt amb la investigació futura és amb l'impacte del canvi climàtic amb els riscos naturals. Penseu, a més, que hi ha molts factors que intervenen. Si jo parlo d'inundacions, intervendrà la conca del riu, intervendrà l'atmosfera, intervendrà l'ocupació del territori. I tot això ho tenim que tenir present. Per això, quan parlem de canvi climàtic i riscos naturals, o avui en dia es diuen socionaturals, preferim parlar de canvi global i riscos socionaturals.